hem seguit amb les variacions sobre els cross steps i hem posat volta cap a l'esquerra del river i volta cap a l'esquerra de la dreta del river. I ho farem així, ho farem... No, ja en directe, ho farem de cara cap aquí. I primer farem la que anem cap a aquesta direcció, cap a la posició oberta, d'acord? Cap a la posició oberta farem... I quan aquí creuem aquí, hem de preparar la volta i per preparar la volta haig d'obrir i li dono la volta, d'acord? Per tant, pas, pas, creu, pas, pas, obro, pas, pas, creu, pas, pas, obro, pas, pas, creu, pas, pas, obro. Aquí és important que quan ho fem no vinguem de swivels, perquè si no la follower va molt... Si aquí estem fent els swivels, costarà molt que aquí entengui que li vull fer una volta. Per tant, millor que quan anem a fer la volta, si estàvem fent swivels, l'hem de fer swivels, aquí l'obro i la giro. Aquesta mà, en principi, no la fa girar, però aquesta mà sí que és com de seguretat per ajudar-la a girar, perquè no és gens fàcil per la follower fer-ho. Per tant, l'acompany, d'acord? És important perquè doni la volta que quan aquí obro no pugi de seguida a dalt, perquè si no, no li dono energia de voltar, sinó que començo de baix, giro, i quan ja té energia, llavors és quan vaig a dalt. Anem a fer-ho ara cap a l'altre costat. Per fer-ho cap a l'altre costat, quan he creuat, me la portaré cap a mi, perquè després la volta és en aquest sentit. És un outside de la follower, no acompanyant-la, sinó que amb un puig, empenyent. Aquí, i ara quan aniré cap aquí, aquí, i en aquesta sí que, si ho voleu, us ajudeu una mica d'aquesta mà per acabar-la de fer girar, si ho voleu. Perdó. I aquí ara quan creu, tanco, com creu, tanco, i la follower gira ràpid i creua. Si la follower no arriba, la follower no pot creuar, és perquè jo no li he generat prou energia, ja sigui en l'inside o sobretot en aquí, i llavors no arriba. I recordar només creuar. Exacte, és pas, és acabar la volta creuant. Llavors també hem fet un pas que hem dit que és un pas intuïtiu, que molts ja segurament feu ballant, per tancar les frases, perquè és un pas d'aquells que es pot allargar el que vulguis. I dèiem que quan veiem que s'acaba la frase ens posem amb kicks de 6, per tant, rock, step, kick, terra, i quan veig que vull, llavors rock, step, kick, terra, i em quedo amb el pes sobre aquesta. Rock, step, kick, terra, i aquí és touch, touch, kick, touch, kick, touch, kick, touch, kick, touch, kick. I quan ja dic s'ha acabat, faig step aquí, em quedo lliure i arrenco aquí amb el que vulgui. Seria, fem-ho ara